Esquerra Republicana prefereix a la senyora Roigé d'alcaldessa que a mi mateix d'alcalde. I això és així, no ara, sinó ja en fins 3 ocasions. I el que és evident és que el senyor Faura i Esquerra Republicana, durant tots aquests anys, el que prefereixen és que governe l'espai postconvergent. El mateix passa amb el Partit Socialista i amb el senyor Roig, en aquest cas. També li he de dir que penso que aquestes dues formacions polítiques rebran un fort càstig a les properes eleccions municipals i és perquè no han estat al costat de la ciutadania que els va votar, i això jo li puc dir perquè durant aquests dies estic rebent molts de suports de molta gent decebuda que va votar a Esquerra o que va votar el senyor Faura, que va votar el senyor Roig i per tant el Partit Socialista, i que al final el que veuen és que l'únic partit que està sent coherent i defensant el que va dir a les urnes és Movem Tortosa, que ens mantenim en aquesta idea de que necessitem un canvi polític a la nostra ciutat. Nosaltres no portem pressa perquè sabem que el canvi és imparable, continuarem treballant i sobretot el que també a partir d'ara ja crec que de manera clara i transparent el que farem serà dirigir-nos a tota aquella gent que va votar el senyor Faura i que va votar el senyor Roig i que evidentment estan decebuts per el que estan fent els seus líders i els seus partits, a que se sumen a Movem Tortosa perquè som l'única garantia per a realment portar aquest canvi a Tortosa després de 14 anys i si acaba el mandat 16 anys amb el mateix partit al capdavant del nostre Ajuntament.